de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Molt bé, escolta'm, el primer de tot m'ha fet molta gràcia que m'hagis triat a mi per parlar d'iPhones, perquè casualment, jo sóc una de les úniques persones de Com Ràdio que no deu tenir iPhone ara mateix. Així era un repte. Això és un autèntic repte per mi, i per demostrar-ho, ara mateix el Jordi Cortines, des de l'altra banda del fil telefònic de la peixera, em trucarà al meu mòbil, que no és un iPhone. És correcte, no és un iPhone. No és un iPhone i, per tant, no sonarà com un iPhone, perquè, òbviament, no ho és pas. En qualsevol cas, per anar-nos ambientant, jo he triat una sèrie de cançons que he trobat a l'Spotify. Mira, aquest és el meu... Ai, fa aquest soroll de veritat? Sí. No l'has triat per la secció? És molt retro, tecnofílic. No, està bé. Que sí. No contestes? Sí, bueno, ara vaig a penjar el Jordi perquè ara mateix no seria qüestió. Gràcies, Jordi, per trucar-nos. En Jordi no té veu en aquesta En qualsevol cas, jo no tinc telèfon d'aquests de l'iPhone, però tot i així et defensaré aquest iPhone. Jo no tinc telèfon igual que els Parry Grip, que són un grup que a Spotify he trobat que han fet cançons de l'iPhone. I ain't got no iPhone. My heart is breaking thinking suicide. I ain't got no iPhone. Jo la puc cantar, aquesta cançó. Sí. Però no tenen iPhone. És una de les 99 cançons que he trobat a Spotify parlant de l'iPhone. 99. Jo tenia el dubte, dic, ostres, algú haurà fet alguna cançó de l'iPhone? I sí, 99 cançons mínim existeixen perquè estan a l'Spotify. Hi ha més cançons que existeixen al món que no estan a Spotify, però a l'Spotify, que és la bíblia dels tecnofílics per trobar cançó, hi ha cançons d'aquest grup. Aquest grup, a part d'aquesta cançó, n'ha fet més. Per exemple, You, Me and My iPhone. No puc creure. Sí. Estan obsessionats, aquests nois. Absolutament obsessionats. Que compri un iPhone a algú, aquesta gent, pobrets meus. No estan malament, Són així guitarreros. Buscarem. És animós. Sí, divendres a la nit. A veure què diu. You and Me and My iPhone. Resistència analògica! Avui... L'iPhone. Sí, l'iPhone. És una nova forma de plaer, segons he llegit en aquest llibre que es diu Les nuevas adicciones. Les nuevas adicciones! De Cesare Guerreschi, que és una de les obres cabdals amb les que m'he documentat per l'iPhone. L'iPhone... Jo dubtaria amb aquest cognom. Sí, imagina't. Perdó. L'hem definit com a la joguina perfecta. És com la bossa que et preparen les mares per anar al parc, que posen el cubell, la pala, els dijous, però en versió més gran. Hi posa una videoconsola, una càmera de fotos, càmera de vídeo, MP3, GPS, baròmetre, fotomatón, una sèrie indeterminada de coses inútils que m'he apuntat ara aquí amb boli, brúixola i llanterna, i de pas un telèfon. Això és que quan vegis algú que ve a sopar amb tu amb un iPhone i el deixa sobre la taula, te l'has d'imaginar en realitat amb aquesta motxilla plena de tot això de brúixoles i fotomatons i tot, i et diu... És per si m'avorreixo. I és exactament això. Potser a tu, Olga, et sembla una visió exagerada, però no parteix d'un prejudici, sinó d'un profund estudi que jo he anat fent durant aquesta setmana i que estic a punt... De males experiències amb les que t'has trobat. No, jo he estudiat. Per començar... A quanta gent has estudiat? Això us explico després. Claro. Primer us explico com m'he documentat. Això és la cinta d'anar a la biblioteca. Vale? Em baso en 3 obres cabdals que m'han ajudat moltíssim de la biblioteca del meu barri. Una és La guia de bolsillo de teléfonos móviles d'Eva Martín, que no parla de l'iPhone perquè és del 2007. L'altra és Contes per telèfon de Gianni Rodari, on tampoc es parla de l'iPhone. I l'altra és... Les nuevas adicciones. De Cesare Guerreschi. Aquest és del 2007, per tant, l'iPhone tampoc surt, però distingeix 5 tipologies d'addictes al telèfon mòbil que també compartim amb vosaltres, a veure si us sentiu identificats. 1. Els addictes als missatges de text. Sí, llegeixo textual. Frecuentemente presentan una callosidad en uno de los pulgares o el teclado gastado de manera inusual. 2. Els addictes al nou model. Aquest canvien de telèfon cada 5 mesos. Els exhibicionistes de mòbil. Aquest també llegeixo textual. Están siempre con el aparato en la mano, mostrando sus funciones a los demás. Perdó? ¿Con el aparato en la mano? Siempre con el aparato en la mano. 4. És molt divertit aquesta. Els game players. Sí, transformen el videojoc, transformen el telèfon en videoconsola i no poden deixar de jugar en cap moment, com l'Olga Vallejo. Un moment, que estic fent Jo estic amb el bàsquet. Tetris. 5. Els que sofreixen SCE. Sí, perquè una de les coses que he descobert gràcies a aquest llibre... Les nuevas adicciones... de Cesare Guerreschi és l'SCE, que és la síndrome del celular encès i que crec que tenim un efecte de síndrome. És aquest. No s'apaga mai, no, el mòbil? No.
Això és la síndrome del celular encès. Bé, doncs és Que això. ja sense bateria s'apaga. Però És perquè teniu terror a Mai tenir el estigues mòbil sense apagat bateria. per si pot passar algun desastre. Home, clar. Vosaltres teniu I si et això. truquen? I si t'arriba un missatge? Clar. Teniu aquesta cosa? Penseu que el Japó es tracta això, ho he llegit també en aquest llibre de les noves adiccions. Bé, doncs pel que tinc observat, els usuaris d'iPhone responen com a mínim a 3 d'aquestes tipologies, com hem vist en la Vallejo. Són game players, són addictes al nou model, que ja s'estan comprant el 5, són exhibicionistes de Jo mòbil, ja tinc això feta sí, la reserva. això sí, lo d'exhibicionistes de mòbil sí. Jo? Per què? I Està tenen xulo, m'agrada. l'SC aquest, el tenen de vegades sí, de vegades no. Això he après sobre l'iPhone mitjançant aquest llibre. Las nuevas adicciones. César de Guerreski. D'altra banda, gràcies a la guia de telèfons de bolsillo, no he pres res sobre telèfons, però el que estem a punt d'aprendre és una cosa sobre les guies de butxaca, perquè es diu guies de bolsillo, sobre si caben o no a la butxaca. Perdó. Comprovació del tamany butxaca de la guia de butxaca. Comprovació en directe. Quin llibre Té. més inútil. Ja, és molt inútil aquest llibre. Però podem comprovar ara mateix en directe en Jordi Cortines s'ho intenta posar a la butxaca, li cap a la butxaca, jo pensava que no t'hi cabria. Txan! És que Bé. havies vingut amb uns pantalons amb unes butxaques gegants. Sí. No, és el cul, que és gran. Molt bé, podríem dir que aquest llibre no serveix absolutament per res, però seria fals, perquè m'ha servit per adonar-me'n de que havia d'abandonar el procés de documentació i passar al procés d'observació, que té aquesta sintonia. Molt bé, em preguntaves, El Ignasi procés Trapero, d'observació. a qui havia observat, Sí. enumero, he espiat en concret el meu nebot Daniel, el meu cosí Aurelio, els meus cunyats Jordi i Ruth, els meus amics Jordi i Maria, Sí, sis. la meva jefa Olga Vallejo, aquí Set. present, i també he seguit gent pel carrer, perseguit persones per observar hàbits d'ús d'iPhone i he arribat a una esfereïdora conclusió. Això és l'efecte de l'esfereïdora! Gràcies. Perdona, Jordi, és que no era esfereïdora, és una analogia. O sigui, és sí esfereïdora, però no és conclusió, és analogia. Perdona, L'esfereïdora! Analogia! Exacte, Estic és espantant. una analogia entre tenir un iPhone, que això és l'efecte iPhone, i tenir un fill. Vale? Sí, és una cosa que jo he descobert, segurament us provocarà alguna... Això és l'efecte fill. Sí. Sí, És que em costa molt entendre-ho, però és- això. és- Escoltarem amb perquè atenció. tenia una Semblava una pregunta, vedella, o- tenia una pregunta que està planificada. A veure. En què vols que s'assembli tenir un fill a tenir un iPhone? Està guionada aquesta pregunta. Bé, doncs és el que estem a punt de contestar. Cinto de contestar preguntes. Primera analogia. Els usuaris d'iPhone, com passa amb els pares, estan convençuts de que el seu és el més guapo i el meu llest, mentre que els que no tenen ni nen ni iPhone els veuen tots iguals. Els usuaris d'iPhone, com els pares de nens petits, sempre et volen ensenyar una cosa nova que fa el seu petit tresor. Si és un nen, doncs, per exemple, que ha après a fer un sorollet nou, i si és un iPhone, doncs també que ha après a fer un sorollet nou. En qualsevol dels dos casos, el nou usuari roman fred sense comprendre què té això de meravellós. Els usuaris d'iPhone, com els pares, estan atents al seu petit tota l'estona. Un moment, que ha rebut un Els missatge. usuaris d'iPhone, com els pares, no han tornat a avorrir-se des de que el seu petit ha aparegut a la vida. És car, diuen, però val la pena. Estàs al WhatsApp, Olga? Sí, I per mi el determinant, ara faig un comentari. que és que quan dos usuaris d'iPhone es troben, com els pares de dos nens petits, es fan amics de seguida i tenen tema de conversa pràcticament infinit i marginen de la conversa els que no pertanyen a la seva secta, sigui d'uns o sigui d'altres. S'ho mereixen. Ja, la nova explicació. Bueno, en tenim més, aquesta. que porten fondetes o robeta, que si senten cridar salten per anar a buscar-lo, que el porten de la mà o a la mà, i que si cau es preocupen de seguida per si Ai, s'ha ai, fet ai. mal. És que no pot caure. Vale, molt bé, tenim ara... L'esfereïdora analogia! Sí, exacte. Tenim dues solucions analògiques molt ràpides. La primera és tenir un fill de veritat, que és una solució una mica radical, però molt I analògica. més cara. I si no Però acabeu val de la veure pena. clar, tenim la solució analògica 2, que és anar a un bazar oriente, comprar Celo i un Tamagotchi, enganxar amb el Celo al Tamagotchi darrere el mòbil, i així tindreu un telèfon que necessita atenció constant tota l'estona. Perfecte. Eh? Em tornaré a Què escoltar tal? la resistència analògica Sí. perquè avui no m'heu convençut. No, però és que falta un tros de guió que no tenim temps de fer. Segur que seria la part que em convenceria. És per això. Perquè no ho has segurament. comprimit en MP3. Ara mateix. Hem de trobar Aquests tema analògics. molt ràpid per la setmana que ve. Que Tria, Ignasi. planificar el teu viatge per internet, buscar pis per internet o comprar coses per internet. Buscar pis. Buscar pis per internet. Vinga. Doncs això la setmana que ve. Vale. Gràcies, Ignasi. Ara. De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.